Va, doncs, i com hem dit, aquesta nit ens acompanya la Roser Vilajosana, que actriu que la vam poder veure en el paper d'Ari a la sèrie de TV3 en la primera temporada de Com si fos ahir, però també a Nit i Dia, a la Sagrada Família, i també últimament a Justo antes de Cristo, de Movistar Plus, a part de moltes pel·lícules i també de teatre, però que ara han estrenat una obra en el Teatre Lliure. Molt bona nit, Roser, què tal? Què tal? Com esteu? Jo estic Bé, molt bé, merci. bona nit. Aquest passat 8 d'abril vau estrenar l'obra en el Teatre Lliure, aquest 23F, Anatomia d'un instant. Com et proposen formar part d'aquesta obra? Doncs jo coneixia l'Àlex perquè tot just la temporada passada vam estar fent el projecte de La Gavina, que de fet no vam poder estrenar a Barcelona perquè tot el tema de la pandèmia, Sí. just el dia que havíem de fer la primera prèvia va ser quan ens van tancar, així que ens vam quedar a les portes. I després es va poder reorganitzar una mica la gira, la temporada a Madrid i així vam poder al final fer gairebé tot. Vam tenir molta sort en aquest sentit i ara aquest juliol, realment gairebé un any i mig després, podrem fer la temporada a Barcelona. Aleshores, jo coneixia l'Àlex de tot aquest procés. L'Àlex l'havia conegut jo en un curs fa potser un any i mig i després em va proposar fer una prova per la Gavina. Bé, que mai saps en quin moment estàs com coneixent potser algú. En tot cas, crec que vam congeniar bé i per això imagino que després del primer projecte em va proposar formar part del segon. Perquè, aviam, aquesta obra és una proposta de tipus de teatre document, no? Perquè com ho feu perquè surtin tots els personatges amb només 4 actors? Crec que l'Àlex ha fet un gran treball de selecció del que volia portar a escena. Ell, tant el llibre del Cercas com ell es basa bastant com en 3 personatges, que són com les 3 persones, els 3 polítics que en aquell moment no es van amagar sota els escons, diguem. I aleshores, a mi em sembla molt complicat, perquè jo també em vaig llegir la novel·la sencera i pensava, què hi posarà, què no posarà? De sobte, detalls més humans a mi em semblaven molt, molt interessants d'explicar i amb ell també crec que és una cosa que a l'Àlex li agrada, sobretot, explicar la humanitat dels personatges, més que potser coses més polítiques. I no sé, gran treball de selecció. Jo crec que està ben triat. Aquest estil de teatre no sé si l'havies fet abans i si et va entrar cert vèrtic quan te'l van proposar de, ostres, que això no... Jo havia participat en un projecte de teatre documental fa bastants anys dins de l'estudi de la Laura Jou, on jo estudiava, i vam fer Columbine at Sun. El Jorge Yamam ens va dirigir i era sobre el tiroteig de Columbine i aleshores també encarnàvem una mica els alumnes de Columbine i tots els textos que dèiem havien sortit de diaris personals dels estudiants o de xats del Messenger que havien recuperat alguns estudiosos, havien trobat. I, per tant, era la segona vegada que feia una proposta documental. En aquest sentit, era igual en el sentit que no coneixia molt el tema abans de posar-m'hi i diferent en el sentit que aquí veia vaig haver d'estudiar bastant per posar-me al dia. Per què mentir? Sí, no ho portava de casa, no portava els deures fets. És més complicat, no? Fa uns mesos ens va acompanyar el Pep Cruz aquí en el programa. Què significa per tu treballar amb un dels grans del teatre del nostre país, el Pep? No sé si havies treballat ja abans o no, o com... No hi havia treballat, sí que és veritat que a 2 bolos que van fer de la Gavina a Madrid va substituir a un dels actors, per tant ja hi havia hagut una primera trobada, però no ens havíem vist en una sala d'assaig, realment. Però clar, jo des de petita he vist aquest senyor i l'he anat seguint i em sembla un actor meravellós i per sort, coneixent-lo com a persona, doncs com a persona 10 vegades millor que com a actor. Vull dir, com que em sembla una persona meravellosa. Sí. Hi ha una cosa que a mi em crea cert d'interès, que és la preparació del guió a casa, com l'assages a casa. Per exemple, ara que parlàvem del Pep Cruz, li vam fer la mateixa pregunta, ens va dir que ell necessita soroll, que diu soroll, diu música, però no pot estar en silenci assajant i no ho deia en veu alta, recordo que va dir. No sé tu exactament a casa com assages el guió, si t'has de mirar en un mirall o què. No, mirall segur que no. No, em sembla... no, crec que no podria ni començar.
Clar, canvia bastant amb l'Àlex que amb altres projectes, perquè justament l'Àlex està com duent a terme una espècie de decàleg que vol aplicar en els seus projectes, que una de les línies del decàleg és que no ens podem aprendre el text fins una setmana abans de l'estrena. Per tant, sí. I això ho fa amb tots els seus projectes? Más difícil todavía, ¿no? O sigui, sin ret. Semblava senzill. I això ho fa amb aquest projecte en concret o ho fa amb tots els projectes que toca actualment? A la Gavina ja ho havíem fet així. Ostres. I crec que en aquests últims anys doncs, està desenvolupant aquesta manera de fer i bueno, està posant en pràctica en els seus projectes. En altres projectes, jo normalment el que faig per estudiar és m'ho escric tot a mà, sigui molt, sigui poc, ho escric tot seguit a mà, com si fos totes les meves rèpliques seguides, com per poder estudiar sola sense necessitar que algú em passi text. I és com un llarg monòleg, que aleshores com me l'estudio tot seguit. I no sé si la gent ho fa així, en realitat jo m'ho escric a mà perquè així també me n'adono més de les paraules. En aquest cas no, perquè no fem personatges en si, però en altres ocasions me n'he donat d'ostres, aquest personatge deixa sempre frases a mitges o diu molt la paraula no. Bueno, petits detalls que potser a l'hora d'escriure a mà me n'adono més. I després ho repeteixo com un robot, per no posar-hi cap intenció, ho dic com ta-ta-ta-ta-ta-ta. En veu alta? Sí, en veu alta seguríssim. Moltes vegades amb llapis per vocalització. I ho faig com un robot per després no haver-me endut de casa res molt preparat, sinó que en aquell moment després poder-ho fer nou cada dia. De la manera que ho feu així amb l'Àlex, dona peu a fer improvisacions? No, en aquest sentit no. No, amb l'Àlex el que sí que ens deixava fer a casa era llegir. O sigui, llegir sí que podíem llegir el text, no és que haguéssim d'apartar-ho. Era com llegir les frases i dir-les, deia com que busquéssim un punt fix o com si li estiguéssim dient a una persona. En aquest sentit, és més fàcil tenir públic que no tenir-ne. O sigui, de sobte, a la primera prèvia hi havia nervis, però va ser com el dia que vaig gaudir més perquè vam passar de dir-li sempre o a una cadira buida o a l'ajudant de direcció, a l'Alba o a dues persones que han estat recolzant també el projecte, la Melanie i l'Àlex Font, dues persones que han estat també, que estan estudiant, i ens anava molt bé tenir cares aquí, poder dir-li. No sé quant de temps transcorre, temps imaginari, dins de l'obra, si es parla només del moment del 23F, si hi ha pre-23, post-23F? Crec que agafa una mica l'estructura del llibre del Cercas i crec que és interessant, fa una espècie de, jo li dic així, com de campament base en el dia del 23F, aleshores t'explica un tros, no?, com el moment, i així disseccionant poquet a poquet, no?, el 18-23, 18-25, poquet a poquet. Aleshores, clar, hi ha moltes vegades que per entendre alguna cosa d'aquest moment te n'has d'anar potser a la Guerra Civil. Aleshores fa com una petita, com una punta d'una estrella, diu com per entendre això t'he d'explicar una miqueta d'aquí. Quan ja t'ho he explicat és com que torna, no? I de fet el Xavi fa moltes vegades aquest retorn de tornem al moment del 23F, tornem al moment que els diputats, i després t'explica això, no? I ara t'he d'explicar una cosa del 76, vale, ja te l'he explicat, tornem al 81. I va fent una estrella. Perquè sortiu vestits d'unicorn? He rebut bé la informació. El Pep, l'Enric i el Xavi van vestits amb una disfressa d'unicorn i jo vaig vestida de traje. Vaig com completament de traje, fet a mida. Llavors és perquè tot és com si fos una fantasia o com és el tema? En aquest cas l'Àlex ho ha volgut enfocar més que és una festa dels 40 anys, ara fa 40 anys del intent de cop d'estat, aleshores és com si fos una festa de la dignificació, a l'obra no diem molt bé si és la dignificació de la democràcia o bé de la monarquia, és una fiesta mal. Bueno, jo per aquests colors pastel, els ganchitos, la Coca-Cola, és una mica fiesta mal, que no acaba de ser una gran festa, però tothom vol celebrar alguna cosa. I aquest mateix mes d'abril, al principi, hi havia una notícia al periòdico que publicava, el titular era el 23F para millennials, i posava que era una fluida lecció d'història. No sé si coincideixes tu. Això deia parlant del projecte que... Exacte, sí. Ah, val. Jo no sé, ho estic compartint bastant amb amistats. Justament les meves amistats és bastant polaritzat. O no saben res del tema, que jo formava part d'aquest grup, o saben molt. M'hi he trobat bastant, que així a mitges no n'he trobat gaires.
Aleshores, m'interessa moltíssim les dues versions. I de les amistats que potser no sabien gaire del tema, la veritat és que arribem a la conclusió és impossible sortir sense haver après res. És com gairebé clar. impossible. Potser no has pogut quedar amb tots els detalls o tots els noms. Crec que si és una primera trobada amb el tema, ni falta que fa que t'enduguis tot, només que et quedis una mica... Hi havia persones que es van amagar, persones que no, trucades molt importants que moltes no es van saber fins al cap de molt de temps i que estaven decidint el futur del país i la gent a casa no sabia res, pobra. Vull dir que només si et quedes una mica amb això, perfecte. I per altra banda, per exemple, jo tinc 2 germans, un d'ells és politòleg, i li vaig dir com, t'hem pogut dir alguna cosa que no sabessis? I diu, sí, algun detall no el sabia. I penso que públic d'alt nivell, sí. Fa uns mesos també parlàvem amb un dels teus germans de lo complicat que està sent tot aquest temps per al món de la cultura i dels espectacles, ja que, a part de l'hostaleria i l'oci nocturn, un dels més afectats que són els que esteu vivint tot el que és cultura. Com porteu això del 50% d'aforament, els confinaments perimetrals i totes les mandangues aquestes que tant ens afecta? Bueno, hi ha un moment en què penso, si m'està afectant a mi, Roser, això del 50%, és que almenys estic tenint feina. Aleshores penso, dintre de tot, si aquest és el pitjor dels meus problemes, benvingut sigui. Aleshores, ja si ens posem més a dintre, o sigui, un cop reconegut aquest privilegi, sí que, per exemple, amb la Gavina, que era el primer projecte que parlàvem a públic, i de sobte era com la meitat del públic i amb mascareta. I amb mascareta, clar. Ara com faig això que m'ha demanat l'Àlex, d'aterrar-li, veure quina reacció té, i no veig res, que veig uns ullets i poc més. Ja. És fumut. És fumut i quan cauen bolos per aquest tema fas, què figura que he de fer jo ara? Sí. Hem tingut molta sort dins de tot. Tornant a aquesta obra, 23F, Anatomia d'un instant, fins quan estareu al lliure amb aquesta obra? Estem fins al diumenge 2 de maig. Així, ara hem acabat la primera setmana i doncs tot el que queda d'abril encara estem. L'Enric Auquer, el Pep Cruz, el Xavi Saez i la Roser Vilajosana. De dimecres a dissabte a les 8 i el diumenge a les 6 de la tarda. Aneu al teatre, consumiu teatre, consumiu cultura, sisplau, que és el que tenim i el que ens aporta. Roser, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Ens hem centrat molt només en l'obra que ara estàs fent, però un altre dia parlem més també de qui és la Roser i de tots els altres projectes que està fent. Vale? Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Molt bona nit, Roser. A vosaltres. Bona nit. Merci.